L'interior de Castelló té molts tresors per descobrir i avui visitem un amb 1000 anys d'antiguitat, les pintures rupestres de la Cova Remígia. El punt de partida serà la Montalbana, a Ares, un conjunt d'antics masos des d'on començarem el nostre ascens pel Parc Natural de Valltorta-Gasulla, que ens conduirà fins la cova. Una passarel·la ens permet veure-ho tot molt bé. Aquestes pintures es van fer fa més de 7.000 anys. Esta és una de les principals coves, o en aquest cas abrics, que té art rupestre de l'estil llevantí i que se caracteritza, com veureu ara després, per escenes en les que hi ha persones interactuant amb animals o persones entre persones, de manera que hi ha escenes de cacera, escenes de lluita. Este és un dels conjunts de Cova Remígia més coneguts. Podeu veure, en aquest cas hi ha un gran mascle de cabra montés a la carrera i enfront hi ha un arquer, també a la carrera, que està disparant-li una fletxa a l'animal. Una altra passarel·la ens condueix des de la Cova Remígia fins al cingle del costat, on hi ha més mostres d'art llevantí. En la província de Castelló tenim la major concentració d'art rupestre d'estil llevantí de tot l'estat espanyol. Tenim probablement alguns dels llocs més importants a nivell mundial. Moltes històries amaguen en estos dibuixos que fan encara més màgica a la província de Castelló.